Bé, bona nit a tots. És una nit molt especial perquè em sembla que parlo en nom de tots quan dic que tenim molta il·lusió, molta força i molta esperança en aquests dies que venen, que els dies que venen són dies que també hem treballat moltíssim ja i per tant doncs, això suma, que avui està ploguent i la meva àvia que és pagesa sempre diu que quan plou cauen milions, però a més la pluja és un símbol de vida i si us en recordeu el 25 de gener es vam presentar parlant dels projectes de vida. Nosaltres ens presentem per aquests 103.000 projectes de vides de tots els gironins i gironines, que tots vosaltres representeu per les entitats, per les associacions, pel món professional que en formeu part. I per tant jo em sento molt acompanyada i és un goig que avui pugui ploure i ploure tant. La veritat és que hem fet molta feina i estic molt contenta de totes les persones que estem fent aquesta feina en equip, perquè realment el que estem fent és una feina en equip, que uns hi posem la cara i d'altres fan moltes altres feines, però és un equip de la gent de Girona, la veritat és que això estic molt contenta i amb molta força. Haurem fet unes 380 trobades amb entitats, col·lectius, associacions de veïns, associacions en àmbit esportiu, cultural, econòmic, empresarial, social, de salut, amb diversos col·lectius per tal d'escoltar i per escoltar la gent. No hem de parlar de nosaltres, hem de parlar de la gent, dels problemes de la gent, i al final ens presentem amb vocació de servei públic per servir a la gent. Per tant, aquests dies hem escoltat moltíssim i el que hem fet és moltes carpes que en continuem fent, molt porta a porta que el continuem fent, moltes reunions, moltes idees per construir. La veritat és que heu vist en aquest vídeo que fa 4 mesos vam fer aquesta conferència aquí a l'Auditori de Girona i alguns vau venir i pocs us pensàveu que llavors estaríeu en la llista. Que sí? I per tant, doncs, això vol dir que també tenim capacitat per anar sumant molta gent i molta sensibilitat. Perquè al final el projecte de vida som tots nosaltres. Tots ens treballem per aquest projecte de Girona i perquè crec que a Girona fa falta alçar aquesta mirada, treballar pel dia a dia de la gent, però també pensar 20 anys vista, 15 anys vista. Aquesta ciutat, aquest país-ciutat que pot ser la ciutat de Girona. També tenim clar que ara estem al 2023 i que la pandèmia ha accelerat els grans reptes globals des de l'envelliment, la digitalització, tot l'impacte de la pandèmia des del punt de vista de la salut mental, del benestar emocional, l'acceleració també la digitalització, el teletreball, la connectivitat, ha accelerat moltíssim el nostre món. I per tant, com que ha accelerat moltíssim el nostre món, la ciutat de Girona mereix un projecte nou que tingui en compte aquestes noves realitats, aquests nous reptes que s'han accelerat i crec que nosaltres tenim aquest projecte per fer aquesta visió a 15 i 20 anys vista. Però també som els de les petites coses, també som els de la rutina i els de vetllar per les rutines de les persones, per cada dia, per la gestió de la ciutat, pels barris, tots sou de barris molt diferents també, que sigui neta, segura, amable, sostenible, viva. I per tant treballem pel benestar de tothom, d'aquests 103.000 gironins i gironines i per això hem fet aquest projecte adaptat als nous temps. Nosaltres som una ciutat que mirem el futur, que la mirem amb optimisme, somrient, perquè creiem que Girona té una capacitat per liderar el futur, que tenim la força i la capacitat per fer-ho i per això proposem una ciutat amb valors. Valors vol dir el respecte a la gent gran, al civisme, a la diversitat, a la llengua, una ciutat connectada també amb aquests grans reptes globals, connectada als seus barris, connectada amb un ajuntament eficient i també una ciutat on potenciï el talent creatiu, el talent mèdic, el talent de qualsevol tipus d'empresa, del comerç, de la cultura, de la gastronomia. Per tant, és això, volem aquest projecte alçant la mirada, una ciutat de talent, una ciutat amb valors i una ciutat connectada. Però més enllà d'això, en aquestes eleccions ens hi juguem molt més. Ens hi juguem com a ciutat, però també ens hi juguem com a país. Girona ha de continuar tenint un govern independentista i una alcaldessa independentista. I avui en dia totes les forces que es presenten en aquesta ciutat, l'única força que pot garantir solvència per gestionar el dia a dia, per alçar la mirada, però també perquè Girona continuï sent aquell far d'esperança per avançar cap a la independència de Catalunya, perquè dibuixem un país diferent, dibuixem unes ciutats diferents, on amb la independència segur que tindríem molta més llibertat i per tant un model molt diferent al que ara tenim, crec que només ho pot assegurar aquesta llista de Junts per Girona,
que és una llista transversal, ho recordàvem ara, hi ha gent que ve del PSC, no del PSOE, sinó que ve del PSC, d'aquell socialisme que està absolutament entroncat amb la independència de Catalunya i el benestar de les persones, persones que venen d'altres tradicions, com podria ser de Convergència, persones que venen demòcrates, persones que no venien de cap partit polític i persones que no hi vindran mai de cap partit polític perquè prefereixen continuar sent independents. Per tant, som la llista també que reflexa més l'1 d'octubre, que és aquelles persones que ens unim, per tant reflexem més aquella llista, perdoneu, aquella llista que reflexa més l'1 d'octubre, que és que ens ajunta, on ens donem les mans per mirar cap on anem, no per mirar d'on venim. Nosaltres tenim molt clar que volem aquesta ciutat i que té molt potencial per millorar-ne i per això ens unim. Per tant, l'únic projecte que pot assegurar la qualitat de vida dels ciutadans del dia a dia, però també pot alçar la mirada, però a més també pot assegurar que Girona continuï havent-hi un govern independentista i una alcaldessa independentista, és la llista de Junts per Catalunya d'aquí a Girona. Per tant, crec que ens toca treballar molt, crec que ens toca treballar des de la humilitat, des de l'empatia, des de la capacitat d'escolta, des de la sinceritat i l'honestedat de moltes demandes que ens fan de poder dir què és assumible, què no, en quins terminis, de poder defensar en privat el mateix que dius en públic i en públic el mateix que diries en privat i de poder defensar des d'una associació, un barri o un altre absolutament el mateix, perquè això es diu coherència, es diu sinceritat i es diu honestedat. Per tant, ens hi juguem molt, pencarem molt, com ja ho estem fent, i crec que només som un exemple d'aquesta voluntat de treballar per les petites coses, d'alçar la mirada, però sense oblidar, perquè som una llista que tenim memòria, i la memòria es diu 1 d'octubre i totes les persones que aquí a Girona van votar l'1 d'octubre. Per tant, amb sentit de país, amb memòria, però també amb totes les ganes de somriure al futur i de somriure per la ciutat de Girona i per la independència de Catalunya. Moltíssimes gràcies.